Molt bona tarda i benvinguts a les Doc Sessions. Ara i aquí comença el canvi. Amb tots vostès, Artur Mas. Bé, a través d'aquestes imatges veieu que estem fent coses diferents. Estem fent això que en diem les Doc Sessions. Doc vol dir diàlegs orientats al canvi, i ho fem en un format molt diferent de l'habitual. Convidem gent de manera una mica, diguem-ne, aleatòria, improvisada, gent que dialoga amb nosaltres i també dialoga al públic. Això és el que en diem l'anti-meeting. El meeting aquell tradicional, faristol, etc. Doncs ara no, aquí és l'anti-meeting perquè és una cosa molt dialogada, molt diguem-ne, entre gent diferent, amb participació del públic. Crec que és una manera també més fresca, per entendre'ns, d'adreçar-nos a la gent i de fer entendre que si realment volem apostar pel canvi, com nosaltres diem des de Convergència i Unió, que en aquest canvi no només l'hem de proclamar, sinó que li hem de donar substància. I aquests diàlegs orientats al canvi el que pretenen és donar-li contingut en el canvi. Avui hem parlat, per exemple, d'infraestructures, de medi ambient i de sostenibilitat. Fa una setmana vam parlar de tot el tema de l'economia i de l'atur, i en les properes setmanes, cada dimarts, en aquest mateix espai, amb aquest mateix format, anirem parlant de tota una sèrie de grans temes de país, que són aquells que Convergència i Unió i jo personalment li volem donar el contingut del canvi que jo estic segur que molta gent vol, que molta gent espera i que el país en bona part necessita.